Jordi el pescador. Avui és un dia molt important. Per en Jordi és el seu aniversari i els seus pares li han regalat una canya de pescar. Papa, quan anirem al riu? Demà dissabte al matí anirem. L'endemà es va despertar molt aviat. Estava preparat i ben vestit, content. Anem, anem, els peixos estaran dormits. Adéu, mama, adéu. Adéu, prepara la paella per cuinar els nostres peixos. Fa un petó a la mare i marxa al riu. Quan arribem al riu, busquem un lloc per preparar la canya. Llança amb força. Ara esperem que, amb paciència, que pesqui. Papa, he pescat un peix. Papa, he pescat. Mira, mira. Però quan treu l'Arnald de l'aigua era una abella. Quina llàstima. Papa, he pescat un peix. Ara sí, ara és sec i ben gros. Però quan treu de l'aigua era una bota vella. Quina llàstima. Paciència, li diu el pare. On són els peixos? On han anat? Gairebé era hora de tornar a casa. I el cistell estava buit. En Jordi estava sorprès. De sobte, papa, han picat. Ara sí, ara és un peix. Era un peix gran i maco. En Jordi necessita va de l'aigua. Quan li treu